absolutament nova per a la comarca de la Ribera i que pot ser important de cara al futur, donades moltes circumstàncies, la pròpia dinàmica d'esta Ribera, la pròpia estructura d'esta Ribera, la població que hi ha i tot el que això significa en termes d'impuls, perquè la població és el recurs més important, és el sentit per a transformar i fer coses en una comarca. La població, la gent, no és solament, diríem, els recursos que se tenen en termes naturals o en termes de disposició de riquesa, d'empreses i tal, que això és important, no dic que no, però aquesta riquesa, aquestes empreses, ho fa la gent, la nostra gent, els que viuen als nostres pobles. I la població, com és el recurs més important, és el recurs que hi ha que dotar-li de la formació pertinent, perquè la formació de la gent és la riquesa del futur. Aquesta és una perspectiva evident, o sigui, que jo dic així, dic, i que tot el món suposa que ja no fa falta que diga, perquè tot el món ho sap, però ho dic perquè a voltes s'oblida això, perquè a voltes hi creu molta gent que el crear empreses o el crear infraestructures determinades és el que dona en si mateix la possibilitat de creixement. I la possibilitat de creixement dona aquestes empreses, les infraestructures, però que venen com a conseqüència de la seva gent, de la capacitat de la gent, de ser dinàmics, emprenedors, transformadors, que busquen realment els eixos centrals, en aquest cas d'esta comarca, i li donen l'expressió política adient per a través d'ella procurar el benestar dels seus ciutadans. Jo crec que aquesta nit, políticament parlant, és una nit important, perquè se pot crear lleis, s'ha de crear lleis i hi ha instruments per a fer-ho. Jo crec que això està molt clar i si no està clar, vosaltres ja vedeu què és el que està més clar, si no és això. Perquè tot això ho hem de fer i ho farem entre tots. El govern de la Generalitat, perquè ha de ser sensibles al plantejament de la seva gent, de tota la gent, repetís, perquè nosaltres som el govern de tots els valencians. I no és solament els valencians d'esquerra, sinó els valencians d'esquerra, de centre i de dreta, perquè som tots valencians. Una cosa és quan s'enfrontem en unes eleccions, una altra cosa és quan juguem a nivell de govern. El govern és govern per a tots. Com vosaltres, quan governeu en els vostres pobles, governeu per a tots. I no governeu solament per a un sector de la població, a pesar que siguin els que vosaltres han votat, o els que estan més pròxims a vosaltres, governeu per a tots. Perquè, en definitiva, aquesta experiència que vosaltres tenim a nivell dels vostres pobles, ja que també al mateix temps donar-li sentit de comarca, d'estructura, o sigui, de pobles que busquen una sinergia en l'actuació, que busquen les economies que suposa actuar conjuntament, perquè a través d'aquesta actuació conjunta s'aconsegueixen augmentar el potencial d'incidència i al mateix temps s'aconsegueix també, en molts casos, la reducció dels costos d'aquesta actuació. Comarca, poble, Generalitat. Això és la realitat, però comarca, poble i Generalitat buscant sempre el veí, el ciutadà, que en definitiva és el que us ha de preocupar. I això és l'element central, l'únic element, perquè això és el que us ha donat la possibilitat de governar o estar en l'oposició, és igual, és la possibilitat d'actuar al seu favor perquè per això s'han presentat a les eleccions. I si no, no se presentaria. I això és la realitat. I això és la nostra tasca. Per això, i no me vull allargar, dir-vos senzillament i sincerament que aneu a comptar el nostre suport, esteu obrint una eina nova
important d'esta comarca, aprofiteu-la, dinamitzeu-la, perquè amb això aneu a dinamitzar els ciutadans, els veïns de la comarca de la Ribera. Moltes gràcies.